Dilluns 22 de gener es va celebrar la 22a edició de la trobada de responsables de romeries a Montserrat, a la qual van participar prop de 200 persones. Enguany, el lema triat des del Centre de Coordinació Pastoral és Rosa de Caritat, en clara referència al lliurament de la Rosa d'Or amb què el Papa Francesc va obsequiar el Pare Abat de Montserrat durant l'audiència celebrada a Roma el passat 7 d'octubre. Va ser un dia inoblidable per a les més de 800 persones que hi van ser en aquell pati de Sant Tomàs del Vaticà. Una d'elles va ser la Montserrat Rosés, de la parròquia de Sant Genís de Vilassar de Dalt i membre de la confraria de la Mare de Déu de Montserrat. Va ser molt bonic. Va ser una cosa impressionant, de pell de gallina. El fet d'haver-hi tanta gent, que tots anàvem amb la mateixa predisposició, que ens rebés el Sant Pare. La proximitat d'ell, perquè jo vaig tenir la sort que com a representant de la confraria ens va venir a donar la mà, i no era un donar la mà, allò, vinga, un, l'altre, sinó que hi havia una, saps, un acostament. Va ser molt, molt maco, el concert de l'Escolania, la missa, el Vaticà. Va ser una vivència que penso que no la tornarem a tenir mai més. Pujar a Montserrat en romeria és una de les activitats més importants que s'organitzen des d'una parròquia, que es viu amb molta il·lusió. Anar a Montserrat és imprescindible per un cert grup de persones que ja hi han pujat des de petits, que ja ho han viscut i que, fora del temps, que són adolescents, que llavors doncs, van per les seves, quan ja són més grans ja t'hi porten els fills, també. I és una relació íntima amb Montserrat, amb la Mare de Déu, amb la muntanya, amb tot el que s'hi viu. Per als rectors de les parròquies, la preparació de la romeria és també un motiu d'alegria. Molta feina, però feta amb moltes ganes. El sentit és molt clar. La romeria té un sentit de poble i de poble amb camí. I amb camí vers un lloc molt emblemàtic, en aquest cas Montserrat. Montserrat, que és un focus d'atracció espiritual, cultural, de la natura i, sobretot, i per damunt de tot, la Mare de Déu. Mossèn Joan destaca la proximitat de les paraules del Pare Abat de Montserrat, Manel Gasch, que va adreçar a les persones que van participar de la jornada de responsables de romeries, perquè el monestir i santuari tothom s'hi ha de sentir ben acollit. Aquesta proximitat i aquestes ganes de que Montserrat sigui la casa de tots i que la Mare de Déu sigui el nostre punt de referència. A partir del mes de setembre, les romeries que pugen a Montserrat trobaran un santuari de festa i hauran de participar d'aquest mil·lenari de Montserrat amb activitats especials. Per tant, les romeries també hi posaran el seu granet de sorra. A la celebració també formaran part de la història de Montserrat.